Bona tarda i benvinguts a un nou FEDAC News. Avui ve farcit de seccions molt interessants. Comencem! 22 de novembre, aquesta data. Si no, ja, el dia de Santa Cecília, la patrona de la música. Ah, sí? Ara anirem a veure com ho van celebrar els de l'escola FEDAC Guissona. Avui, els nens i nenes de FEDAC Guissona celebren la festa de la patrona de la música, Cecília. A la festa de Santa Cecília, els alumnes de FEDAC canten cançons tradicionals. I per què Cecília és la patrona de la música? Cecília era la filla petita d'una família cristiana. Com que això en aquells temps a Roma no era ben vist, van raptar el seu pare i el seu germà. Cecília es va quedar sola amb la seva mare. I va aprendre a tocar la lira per recordar el seu pare i el seu germà. Llavors, un dels soldats la van sentir i la van perseguir. La van matar, però abans de morir-se, Cecília va tocar una cançó amb la lira i va cantar. I per això, Cecília és la patrona de la música. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light. Què fas, Anna? Em relaxo, encara que aquest no és el millor lloc. Saps que l'escola FEDAC Guissona han inaugurat una sala per relaxar-se i fer moltes coses més? Doncs anem-hi! Avui, a Escultur, us presentem la sala de Maús. Però abans d'entrar, traieu-vos les sabates. Aquí venim una mitja hora a la setmana, a l'hora de Tutopia. Quan venim, fem tots aquests coixins i fem activitats de relaxació, respiració, interiorització, visualitzacions i, a més, ho fem amb música. I és que, a FEDAC Guissona, cuidem també la part interior de les persones. Verdad, tens plans per aquest cap de setmana? No, però tinc ganes d'aventura. Ah, doncs jo conec un lloc ideal. Està aquí a propet. Us hi animeu? Hola! Però què fas aquí en parrada? Res, és que m'agrada molt escalar. I tu coneixes algun lloc on les parets siguin més altes i es pugui escalar com a professionals? Doncs sí, a un rocòdrom d'Igualada, que es diu Ingràvita. Doncs ja sabem, quedem un dia i hi anem. Oi tant que sí! I hi ha per principiants, per professionals i per si ho vols fer sense arnès. Anem a l'Ingràvita, Igualada. No us ho podeu perdre. Ha informat Carla Hornos i Àlex Domingo per FEDAC News. Aquest any, l'alumnat de 5è i 6è continuem amb el projecte SECAM. Què? Què farem per ajudar-los? Farem una paradeta i amb els diners que recaptem els hi enviarem. Què vendrem? Vendrem objectes nadalencs, com postals, posacoberts, decoració per l'arbre, pins, xupa-xups i posa llapis. I tot a preus molt solidaris, a 1 i 2 euros. Quan? Els propers dies, 11, 12 i 13 de desembre. Comptem amb vosaltres! Adeu!
fins la propera. Un moment, la foto de la setmana. Ai, és veritat. Ara us deixem amb la foto de la setmana. Fins aviat. Adeu.